La Fundació Educació Solidària Igualada ha celebrat la tercera edició del Gran Festival pels Petits del Senegal. L'acte ha format part del calendari de l'Octubre Solidari, que ha aglutinat diverses propostes de l'àmbit de la cooperació. En total, en aquest acte s'han recaptat 2.010 euros que aniran destinats a oferir beques per l'educació de 16 infants al Senegal. El trio d'harmòniques Néixer i el grup de corda s'han encarregat de les actuacions musicals que han fet gaudir el públic assistent. I Claudina Canals ha presentat la gala.